Els controladors aeris i AENA han reprès les negociacions. Confien que s'arribi a un acord definitiu. Les dues parts entenen que les condicions de feina no poden ser com fa un any, però els treballadors consideren excessiu el decret de foment. La reunió entre el sindicat que representa el 95% dels controladors aeris espanyols i AENA suposa un nou rumb en les negociacions per arribar a un acord. Els controladors asseguren que des d'ahir les postures estan molt pròximes. Demanen una millora de les condicions de feina i el ministeri respon que acceptarà algunes de les seves peticions. Solo pedimos negociación seria y es muy fácil de llegar si se profundiza en las condiciones laborales. No contemplamos, te insisto, la posibilidad de que lleguemos a finales de agosto. Es que somos muy optimistas y estamos muy satisfechos por este acercamiento que ha hecho el presidente del gobierno y esperamos que se lleve a cabo. Estamos, insisto, dispuestos a garantizar mejoras en las condiciones de trabajo, a establecer criterios que refuercen la seguridad, a entender algunes de sus reivindicaciones. El govern desitja que la imatge pública dels controladors torni a ser positiva, a la vegada que els alerta de la necessitat de millorar la productivitat. L'any 2012 es posarà en marxa el cel únic europeu i això vol dir que l'escenari tornarà a canviar. Hi haurà més competitivitat i les taxes aeroportuàries hauran de baixar. Els controladors tenen clar que res tornarà a ser com fa un any, quan treballaven una mitjana de 1.200 hores, però esperen que el decret del Ministeri de Foment es modifiqui i s'acordi un conveni col·lectiu semblant al de països com França o Alemanya. Per al sector turístic, la desconvocatòria de la vaga és una bona notícia, encara que la incertesa dels últims dies ha causat pèrdues que no es recuperaran. Les agències de viatges cada dia reben consultes de clients que demanen quant costa anul·lar la reserva de l'estada a les illes i han notat una aturada de les vendes. El foment del turisme apel·la la responsabilitat dels controladors. Utilizar el turismo o la necesidad de viajar de las personas es aprovecharse de una situación, una preponderancia total. Esto se tiene que evitar en el futuro.